La setmana passada vam explicar per quines raons històriques a la qualcada de Sant Joan només hi surten homes pagesos com a cavallers, dos caixers pagesos, un caixer senyor que ha de ser una persona al llinatge aristocràtic, un caixer fadrí que cada 2 biennis és un jove d'ofici menestral, un caixer casat que també té un ofici menestral i finalment un caixer capellà que ha de ser un capellà. ¿Es usted el cura? Yo soy uno de los curas. ¿Uno de los curas? Jamás vi un cura tan intrépido. Así, pues felicidades a todos. Venga, suerte. Però com que n'hi ha que són com a cas de massa i no veuen més enllà de lo que dicta el seu credo polític, avui provaré d'explicar-ho d'una manera més original. Avui ratllarem d'una festa on les protagonistes són exclusivament dones i només poden ser dones, atenció. El poble mallorquí de Sóller celebra la segona setmana de maig la seva festa més popular, coneguda com Esfiró. És la festa més important i multitudinària de Sóller, inclús per damunt de la seva festivitat patronal. En el segle XVI, la costa de Mallorca va patir un dels seus pitjors moments de la història. A Sóller, en els peus de la serra de Tramuntana, les incursions pirates eren constants i la població vivia atemorida per la por de patir un nou saqueig. De fet, feia només 3 anys de l'any de la desgràcia, on Ciutadella havia estat totalment saquejada patint l'assalt turc més brutal de la seva història. La festa d'Esfiró és una commemoració històrica de la victòria que van aconseguir els sollerics, dirigits pels capitans gelats, damunt els corsaris sarraïns dia 11 de maig de 1561. Segons la llegenda, hi va haver 2 germanes, na Catalina i na Francisca Casasnoves, que vivien a les cases de Can Joan Tamany, que, en fora de covardat-se, van agafar el tronc que empraven per tancar la porta de casa seua i van matar 3 moros, tirant el primer d'ells que va entrar per la porta per la finestra, contribuint així a la victòria dels cristians sollerics davant l'invasor musulmà. Visca ser valentes dones! El tronc de les germanes Casasnoves encara se conserva avui en dia i presideix l'acte de commemoració anual de la victòria sollerica on les protagonistes són les valentes dones. Les festes comencen amb la lectura del pregó i la investidura de les valentes dones. Inclús de matí s'oficia una missa a la casa on van viure les germanes Casasnoves. Cada any, l'Ajuntament de Sóller, per votació, tria a 2 joves solleriques que representaran a les valentes dones. I aquí és on volia arribar jo. Evidentment, només poden ser dones, les que poden sortir com a valentes dones. Discrimina Esfiró de Sóller a tots els sollerics mascles perquè no poden sortir com a valentes dones? A priori, semblarà absurd, hauré de recordar, però insistesc, fa qüestió de dies hi havia qui s'atrevia a dir en públic que les festes de Sant Joan són masclistes i que discriminen a les dones pel simple fet de que només homes pagesos poden representar en els homes pagesos que formaven part de l'antiga obreria de Sant Joan d'Artruig del segle XIV. L'any 1994, un grupet de dones va començar a sortir vestides de pageses el dia d'Esfiró i de llavors un ranxo de sollerics els hi van demanar que participassin des dels balcons simulant a les dones de Sóller durant el saqueig dels moros, de cases i de les esglésies del poble. Va ser així com va néixer el col·lectiu de pageses de Sóller, que deixa les coses ben clares a la seva web. Mos diu: el col·lectiu de pageses no va sorgir amb la idea de reivindicar la participació femenina en Esfiró. Tot el contrari, sabem des del primer moment quin és el nostre rol dins la festa. Que discrimina les dones, l'Ajuntament de Sóller, perquè només homes poden representar en els moros i cristians que van lluitar durant la invasió musulmana de Sóller? Que discrimina l'Ajuntament de Sóller a tots els sollerics perquè només dones se poden presentar a les valentes dones? Esfiró de Sóller, idò, que és una festa masclista també? Idò no. Igual que Sant Joan, Esfiró de Sóller no és una festa ni masclista ni feminista. És una festa que representa uns fets històrics succeïts a l'edat medieval on regia una societat estamental que ja no existeix avui en dia. Bueno, ja no existeix avui en dia, això sí, llevat de dins el capet de qualcuns il·luminats i il·luminades.